Molt bon dia, molt bona tarda per alguns, a tothom. Bé, tornem a estar en aquest espai de la Diputació de Barcelona justament per atorgar el Premi Frederic Roda. De fet, avui vull saludar especialment els membres de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, que són els promotors d'aquests premis, d'aquesta trobada, des de fa molts anys. De fet, vam començar l'any 2014 i vam donar un impuls nou al 2018, que des de llavors tots els premis que hem entregat han servit doncs, per posar en primera línia el que la Diputació està compromesa, que és amb les arts escèniques al país, amb la dramatúrgia, amb tot el que és el teatre, i que el 2018, com deia, amb aquesta nova doncs, renaixença dels premis, el que hem aconseguit és que totes les obres premiades s'han pogut portar a escena. I això, diguem-ne que per nosaltres és un orgull i un motiu més per donar-li més valor. A banda de l'econòmic, que està amb aquests 8.000 euros que coneixem a banda de l'econòmic, doncs el valor que tenen les escèniques i les propostes que es poden tornar a portar al teatre. Per tant, el nostre compromís amb vosaltres, amb el Premi, amb el públic en general i amb les arts escèniques des de la Diputació de Barcelona. Dit això, li passo la paraula a en Jordi Torres, que ens donarà la benvinguda, o dirà el que vulgui, realment. Endavant. Bé, molt bona tarda, o molt bon dia, o bon migdia a tothom, i donem la benvinguda especialment sobre d'agrair la presència doncs, del diputat Joan Carles García Cañizares, i també, doncs, també el recolzament que per part de la Diputació ha donat sempre en els Premis Frederic Roda. Uns premis que, com ha dit el senyor diputat, doncs, porten molts anys. A més, doncs, també són fruit doncs, de les antecedents de l'Agrupació Dramàtica de Barcelona, de que aquí som fills hereus, tant la família Roda com jo mateix, dels pares que havien posat les bases de l'actual, que és el teatre català aquí. Gràcies a l'ADB doncs, també han sortit experts, han sortit Boadelles, han sortit Flotats i han sortit el que hi ha actualment ara, actualment aquí en el nostre país. També agraïm doncs, el suport per part de la Diputació, que no solament es tracta d'un premi, que sinó doncs, també va molt més enllà a la representació, perquè si hi ha un premi de teatre, un premi doncs, sobre una dramatúrgia, l'interessat, més interessat de tots, és que això sigui representat dintre les arts escèniques a tot el país. Bé, no m'extenc més i dono la benvinguda un altre cop a la Diputació i a tots vosaltres per estar presents aquí. De fet, som aquí per fer el que vaig a fer ara. I que, a banda de saludar, el que és important avui i ara és dir qui ha guanyat el premi, quina és la resolució del jurat i, per tant, començar tot aquest camí que iniciem amb el premi que acaba sent, si pot ser, una obra representada. Per tant, felicito tots els finalistes, hi ha força afluència de propostes i el que faré és llegir el que ha decidit el jurat, el que agraeixo la seva tasca també. I, per tant, el jurat ha triat com a guanyador del Premi Frederic Roda de Teatre del 2022 Els ossos de l'irlandès de Víctor Borràs i Guaix. Gràcies.
no sabia si fer l'agraïment improvisat, però al final m'he escrit les paraules per no deixar-me ningú, igualment. En primer lloc, vull agrair el premi al jurat, que ha valorat aquest text com a mereixedor. Sempre és una alegria que algú, i fins i tot un jurat, et digui que la teva obra li ha semblat interessant. I també, evidentment, vull agrair la convocatòria del premi a l'Agrupació Dramàtica de Barcelona i a la Diputació de Barcelona, i també agrair la família Roda, gent de teatre que exemplifica que aquest és un art que és i fa família. I clar, quan et donen un premi, et ve de gust recordar la gent que estimes i que sempre són a prop. La família, els meus pares, la Maria, amb qui comparteixo tants projectes tan bonics des de fa tants anys, i els meus fills, amb qui vam fer la primera lectura dels Ossos de l'Irlandès un matí de gener, aviat farà 2 anys, al menjador de casa. Aquell dia vaig començar a veure que aquesta obra podia funcionar. També vull compartir aquest premi amb totes les persones que formen o han format part del Teatre Nu, la companyia on treballo des de fa més de 20 anys. Amb ells i elles aprenc cada dia aquest ofici. Escriure és un acte solitari, però fer teatre és, per sobre de tot, un acte col·lectiu. Gairebé tot el que he après del món del teatre ho he fet a la companyia i en companyia. I per això penso que aquest premi també és per la gent amb qui comparteixo aquesta utopia que és fer del teatre una forma de vida. I fer-ho des d'un petit poble, Sant Martí de Tous, i amb la seva gent i la del voltant. A elles també, a les persones de Sant Martí de Tous, que donen sentit al nostre projecte, els vull dedicar aquest premi. Bé, he dit que gairebé tot el que he après ho he après al Teatre Nu i no voldria pas excloure l'Institut del Teatre d'aquest aprenentatge, i menys avui que som a la Diputació. Però tornant al Teatre Nu, vull aprofitar aquests breus minuts de glòria per reivindicar la feina de les companyies, que treballem al territori fora de la capital, companyies petites o no tan petites que escampen al teatre arreu i que ho fan per tota mena de públic. Aquestes companyies no acostumen a centrar l'interès dels mitjans, però fan, però fem, una feina ingent i imprescindible. Em fa molt content que aquest premi hagi anat a parar a una obra que parla d'un poble i escrita per algú que se sent molt orgullós d'haver nascut a Barcelona, però que ja fa anys que va voler créixer professionalment i personalment, on l'interès mediàtic decau. I per últim, vull dedicar molt especialment aquest premi al Carlos. El Carlos era un sense sostre que vivia a Tous. Sempre vaig pensar que un dia desapareixeria i ningú no el trobaria a faltar. Per sort, quan ell va morir, va estar acompanyat. Després potser no l'hem trobat a faltar. Però en els meus pensaments ja hi va plantar la llavor d'una futura obra de teatre. Pel Carlos i per tota la gent que passa per aquest món sense que se'l recordi prou, va aquesta obra i aquest premi. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Com que som gent de teatre, sempre ens agrada que qualsevol acte que fem, qualsevol acció que fem, al pujar, encara que sigui en un petit escenari, una tarima, tingui un punt de teatralitat. L'any passat ho vam fer amb la lectura, un fragment de l'obra. L'any passat vam intentar fer com una mena de clocada d'ull i vam fer una lectura només de les acotacions de l'obra. Aquest any el que hem fet és fer una selecció d'uns diàlegs molt picats que estan al començament de l'obra. Val a dir que aquest premi té una característica molt important, que és que hi ha un grup de 5 persones que es llegeixen totes les obres. Vosaltres sabeu que moltes vegades en els premis les obres es reparteixen, tu en llegeixes 5, tu en llegeixes 5 i llavors ens posem d'acord. Aquí hi ha un grup que es llegeix totes les obres, que ens reunim un dia, tot dinant, discutim totes les obres i presentem una proposta de 6 obres finals al jurat final. Per tant, aquesta és una obra que unànimament amb aquest grup doncs va destacar. N'hi havia un parell que destacaven i aquesta era una d'elles. Sorprendrà una mica aquesta lectura improvisada, perquè no hem assajat ni res, simplement la llancem, però jo simplement el que voldria observar és que planyo els actors que hagin de fer aquesta obra, perquè els diàlegs són tan picats, hi ha tanta repetició d'estirabots i de penjaments i de paraules malsonants, que és el que he volgut destacar aquí. No vol dir que tota l'obra sigui això, però sí que aquest punt de gràcia i de cosa que et sobta en l'obra és que hi hagi doncs, aquesta fluïdesa, però amb el que el Pitarra en diria el català que ara es parla. És a dir, ara la gent doncs, parla d'aquesta manera, llançant renecs constantment. Per tant, els Ossos de l'Irlandès, amb l'Enric, amb el Jordi i jo mateix.
Obre, obre, collons! Un moment. Va, hòstia, que em mullo. Ja està. Collons, podries obrir la primera. Vols una cervesa? No, no m'agrada la cervesa artesana. I per què? La meva és bona, collons! Què fot, el llore, que no arriba? Ah, relaxa't una mica, eh? Saps? Me'n vaig a una fira de cervesa. Això què vol dir? Què vol dir? Contactes, nano, tio, i vendre més. Però llavors ja no serà artesana. Amb màquines més grans, hòstia. Doncs perdrà. Què perdrà? L'essència. Què dius? Va, calla. Què deu voler el puto aquest d'en Llorenç? Jo què sé, estava dels nervis. Plou. No plou. Plou que t'hi cagues. Tinga massa, és tard. Calma't i beu una mica, té. Obriu, collons! Un moment! M'estic mullant! Ah, ja va, collons! Va, hòstia! Puto tornavís! Un moment! Ajuda'm! Estic no? assaborint la teva cervesa. Que cabron! Va, ajuda'm! Però què foteu? Un moment, hòsties! Per on és el tornavís? Per què voleu un puto tornavís? M'estic mullant! Per obrir, has vist el tornavís? No és allò d'allà. Hòstia, i tant! Sí, podria ser dit abans, això. Té, ja el tinc. Doncs ja apanya't, collons, que us botzo la porta d'un cop de cosa. Bé, ja està, va, passa. Ja era hora, merda. Hòstia, paio, vas molt xop. Doncs clar que vaig xop. Plou, com vols que vagi, eh? Però hi ha paraigües. Per què vas sense paraigües? Mira, m'importa una merda, el paraigües. Amb un paraigües? Vols parar amb el puto paraigües? Has vingut en cotxe? Sí, em furro, però és igual, merda! Va, calma, tio, calma, eh? Calma. Estic massa nerviós, joder! Té, vols una birra? No, hòstia! Ara no vull una birra, merda, puta! Què passa? Per res, joder! Que tot és una merda, passa! Treu-te això, collons, estàs tremolant. Eh? No tens una tovallola? No vull cap tovallola. No vull res, vaig tan xop, perquè ara plou molt. I per què heu trigat un moment a obrir la puta porta amb el tornavís aquest de merda? Té, una tovallola! Tio, està guarríssima. Que no em vull assecar, collons! Agafaràs una pulmonia. No agafaré res. A més, hem de marxar. On? Oh, a la Roureda. Què dius, matat? M'estàs fotent nerviós perquè no t'has acabat d'explicar gaire bé, saps, Llore? Per què no em deixeu, collons? No em deixeu amb la puta tovallola! Està bé, però... Tios, he anat a la Roureda i s'està descobrint el puto bidó. El puto bidó? Quin bidó? El bidó. Merda, el puto bidó! Sí, el bidó dels collons està quedant al descobert. Ho has vist? Sí, ho he vist, hòstia puta merda, tot! I com s'ha descobert? Què ha passat? Qui ha anat una màquina? Una màquina? Un puto canvi de clima ha passat. Vam enterrar el bidó massa a prop del marge. El marge? No vam enterrar a prop de cap marge, però què dius? És veritat! No vam enterrar a prop del cap marge? Sí senyor, el vam enterrar a prop d'un marge. Que ho he vist, collons, que ho he vist, s'està descobrint. Algú ha gomut la terra? Algú? Que m'escoltes? No l'ha mogut ningú. Que ha passat un torrent. Quin torrent? Un torrent, un puto torrent, que vols saber el nom del torrent tu ara? Però si la Roureda és plana com la Sandra, com vols que hi passi un torrent? Què merdes dius de la Sandra, ara? És un dia, home, és un dia. Un dia de què? Un dia que no hi pot passar un torrent. I per això has de dir que no sé què de la Sandra està plana? Ah, va, perdona. A tu què et passa? Sempre t'has de fotre la Sandra a la boca? Sí, a tu què et passa? Podem deixar les vostres discussions amoroses per un altre moment? A vosaltres us sembla que no hi passa cap torrent? Per la Roureda, però pare, me cago en la puta, que sí que hi passa. I està desfalcant els collons del marge i el bidó està quedant al descobert. Me cago en la puta. Me cago en la puta. Me cago en la puta, la mare que em va parir, joder. Que surt més d'un pam amb les maleïdes ratlles vermelles i blaves de la química. Quina química? La química que ens portava els bidons. La vaig agafar de mon pare, que els tenia per guardar el pinso. Guardava el pinso de les gallines amb bidons de petroquímica? Sí, tio, però els netejava, eh? Què passa? Que ma mare comprava els ous! I bons que eren, eh? Tio, quin fàstic. Deixeu estar en puta amb les gallines del pare i els collons de merda. Merda. Bé, i què vols que fotem? Collons, anar-lo a treure, anar a desentrar la merda puta del bidó. Què, quan? Ara, hòstia, ara! Ara vols que anem a desenterrar el bidó? Sí, clar, home, hòstia! Clar, què vols que fem? Tios, està plovent molt. Ningú anirà fins a la Roureda. Jo hi he anat.
Llorenç, tu hi has anat perquè estàs malalt. Jo estic malalt? Sí, estàs molt malalt. No estic malalt. Obsessionat. Estàs obsessionat. No, no estic obsessionat, estic acollonit. El que estic és acollonit, acollonit. I tu també ho hauries d'estar. Vaig a pixar, mira. Veus com l'aigua fa pixar? No és l'aigua, és la birra, capullo. I els nervis, els nervis. Els nervis fan molta pixera i amb nervis no es pot pensar de cap manera. Va, collons, no sé com pots anar a pixar tu ara. Hem de treure el puto bidó d'allà de la raureda de seguida. Jo esperaria demà. Collons, que he vingut amb la furgoneta. Per què creus que hem de desenterrar el bidó? Doncs hem de desenterrar el bidó. Ja, i què més? Va, tranqui, tranqui. Segur que s'hi aflaca una mica demà, a primera hora, i podem anar. Sí, quan les iaies surtin a buscar cargols. I hem d'anar ara. Hòsties, trobo que la pixera t'ha aclarit les idees, eh? El Llorenç té raó, no podem esperar. I hem d'anar ara. I què? I anem, el desenterrem. I què fotem? No ho sé, hòstia puta. Però no podem deixar que la gent el trobi. Que allò està ple d'ADN. Si troben els ossos del puto irlandès, trobaran el nostre ADN per tot arreu. Me cago en l'ou. Encara hi ha ADN? Doncs segur. I quan dura l'ADN? I jo què sé quan dura un ADN, però molt dura. Si s'han desxifrat ADNs dels dinosaures, trobats no sé quan, fa molt de temps, doncs el nostre... Merda tot. No sé per què putes l'havíem d'enterrar. És igual. Ara no és el moment de pensar en això. Però... Per què? No, per què no és el moment, eh? Perquè fot 20 anys d'això. No fot collons. 20 anys. I quan fot, doncs? 19. 19 i mig. Bé, 19 i mig? 19 anys i 7 mesos. 19 anys, 6 mesos i 29 dies. Collons! Ho tens comptat, eh? Doncs 19 i mig no ve d'uns dies. Tu ets quinipolles o què? I per què? I ara per què em dius quinipolles, Llore? Perquè no penses, no penses. Però a tu, què et passa ara? No, a mi no em passa, és a tu. A tu què et passa? A tu què et passa ara? Tu no saps que no és el mateix 20 anys que 19 i mig. Tu no saps que els delictes prescriuen, que si fes 20 anys ja podríem deixar que el bidó sortís disparat i anés a parar la riera tranquil·líssimament. Tu no saps que si fes 20 anys els nens del poble ja podrien desenterrar el puto irlandès i fer-se collats amb les seves costelles i nosaltres no ens passaria res. Era un puto irlandès sense família. A veure, tu creus que és fàcil treure el bidó? No, és putament difícil. Com de difícil? Concreta una mica, collons. Doncs putament difícil, ja t'ho he dit. I passa un torrent, un torrent. Tu no sents com trona i plou? Tu sents quins trons està fotent? Tu no saps com baixa el puto torrent, que tu no l'has vist, el torrent? Si no para de ploure, el torrent acabarà desfalcat i el marge i demà el poble es despertarà amb el cony de bidó ple d'ossos d'un puto irlandès que corria pel poble fot 20 anys! No. 20 anys, no. Ah. 19 i mig. Molt bé. Està. Vine, vine. Víctor, Enric, veniu. Anem a acomiadar l'acte. De fet, no tinc collons d'utilitzar aquest llenguatge que heu utilitzat vosaltres. Perquè públicament gairebé mai no ho faig, però evidentment que sí, que ho fem tots, vaja. No, la resta. Escolta, no, felicitats. Sabem que més... El Xico Massó de temporada alta també el tens, per tant, felicitats per tot arreu i esperem que realment aquesta obra que hem vist dramatitzada ara espectacularment, perquè no era fàcil, volant papers, per cert, es pugui veure al teatre. Jo crec que allò que hem aconseguit amb tots els premis dels darrers anys ho aconseguim aquest premi, aquest any, i puguem dir a quin teatre, quan... Perquè jo ja he començat a fer publicitat d'avui entre els diputats i les diputades perquè els hi crea les ganes d'anar al teatre. Enhorabona per el premi i enhorabona a vosaltres per la feina que feu dia a dia des de l'entitat, amb les ganes de que el teatre sigui part de la nostra vida diària i que la cultura segueixi sent allò que ens marca el futur, el present i que ens ve del passat. Enhorabona a tots i felicitats. Aplausos.